Passeu, passeu. Ho tenim tot a punt per començar. Benvinguts i benvingudes a De Mestres, el podcast educatiu que dona veu a les mestres i els mestres. Una reunió de tu a tu amb persones que dediquen la seva vida a la docència per explicar la seva història professional. Posarem el focus en un docent en concret per així poder intentar entendre l'educació en conjunt. Soc Vicent Ros Barra i avui tinc la sort de fer-me un cafè pedagògic amb Sergi Margalls. Hola, Sergi. Hola, bona vesprada. Sergi és mestre i director del CEI pel Grau de València i durant 2 anys ha sigut assessor de formació del CEFIRE de València. Ha treballat com a mestre d'infantil, d'anglès i de primària. Gràcies, Sergi, per participar en De Mestres. T'agraïs que, sense dubtar, t'has atrevit a participar en este segon capítol d'este experiment en forma de podcast que intenta posar en valor el nostre col·lectiu a partir de històries particulars. Sergi i jo treballarem fa anys al CEI pel el Castell d'Albalà dels Sorells i de seguida perceps on hi ha un gran mestre. Era un altre nivell d'impartir la llengua estrangera, l'anglès, amb preparació, inquietud i sempre buscant la millora i la implicació màxima en el seu treball. Ell mateixa anirà desgranant més cosetes sobre la seva vida pedagògica i de seguida l'anem a conèixer. Anem a començar per l'anècdota o reflexió, molt bé, que fem al principi de cada capítol, i rellegint el llibre d'Eduard Villori, Aprendre, del que parlarem en un altre moment, he trobat una cita del sociòleg i pedagog americà Neil Postman, conegut per les associacions que feia entre la societat, educació i mitjans de comunicació, que deia: tots els xiquets entren a l'escola com a signes d'interrogació i ixen com a punts. Torna a repetir. És curteta, la torno a repetir. Tots els xiquets entren a l'escola com a signes d'interrogació i ixen com a punts. Ràpidament em va recordar una altra cita d'un pedagog i compositor musical, el canadenc Murray Schafer, al que jo li tinc molta estima, que em sembla una altra cara de la mateixa moneda. Schafer deia que per a un xiquet de 4 anys la vida és art i l'art és vida, però que per a un xiquet de 6 anys la vida és vida i l'art és art, pressuposant el trauma que per a un infant és el seu pas per l'escola i tot el que aquesta coarta o coartava, perquè estem citant a 2 pedagogs dels anys 80. Bé, Sergi, quina és la teva opinió? Abans d'entrar en matèria, no, que la cita és complexa, que abans és una de tireta, dir-te que gràcies per convidar-me també, gràcies per convidar-me a estar en este cafè pedagògic i rememorar aquests anys que estiguérem en el castell. Ja ens feia càlduls l'altre dia i crec que està a prop de la decena de... Ja, ostres! O sigui que el temps corre per a totes, o sigui que... I ara sí, entrant, quan m'has compartit la cita, el primer que m'ha vingut a la ment també són aquestes vinyetes, no?, que són famoses i que tenen molt de recorregut, que són els xiquets que encerta i la mestra fent la tisorada i són com quadrats, no? Ens porta aquesta idea de pensar com tots aspirem que el nostre alumnat tingui aquest pensament divergent, però que al final l'escola acaba enfocant-nos cap a un pensament únic. Moltes vegades, com no és molt gràfica la idea del signe d'interrogació i el punt, no?, que perdem una part de nosaltres en aquest símbol gràfic i com ens està passant això, no? Perquè jo estic segur que totes i tot en les nostres programacions parlem de pensament crític, de pensament divergent, però al final, no, sense voler o per inèrcies, per cultures, doncs estem totes i totes un poc ahí i que ens està passant, que els infants acaben així, no?, que és un pensament compartit per molts mestres, d'alguna manera han perdut algunes coses pel camí i els anem com uniformant en lloc de potenciar les seues diversitats. Aleshores, crec que encara és un repte pendent que tenim totes i tots entre mans. Jo crec que encara queda cita això dels anys 80, però encara arrastrem molt d'allò, no? Jo crec que s'han fet canvis i estem avançant, evidentment, si no... Però jo crec que encara ens queda també, sí. Vinga, comencem el qüestionari i conta'ns una miqueta els teus orígens. D'on vens, on estàs?
Bueno, jo he de dir que he estat escoltant el programa de Carolina Belda, que també crec que és una persona que m'ha agradat molt escoltar-la, vaig coincidir un poc en ella en el món de la formació, com deies, i he dit que tenim algunes similituds, o sigui que també, bueno, això de que els mestres són pues, un gremi molt determinat, pues, he vist molts punts de connexió. Jo també vinc d'una família de mestres, jo també soc de l'Horta, i pues res, un poc això són els meus orígens. La meva mare és mestra, durant molts anys va ser també directora d'un centre públic de l'Horta, i així és un poquet com vaig entrar en contacte amb aquest món de l'educació. Va, Magnífica de mestres, perquè ella té una germana mestra i tu també tens una jo tinc una germana mestra també, i aleshores estem pues, un poc tots ahí vinculats que la sobretaula és un poc sempre el mateix tema, fins al punt que algunes de les nostres parelles han hagut de dir que ja estava bé de parlar mestre, no? O sigui que estan bé Sí. i hem d'arribar a desconnectar. Molt bé. Quina educació penses que ha rebut de menut? En termes formals, de les, Sí, de la, tu, interpreta tu com vulguis, també pot ser en termes formals o termes també familiars. o sigui, clar, jo soc, bueno, jo vaig néixer en el 89, aleshores en aquell moment la llengua valenciana no estava tan implementada i els meus pares em van portar a una cooperativa en valencià, una escola concertada que estava en la zona de l'Horta, que jo crec que en veritat, dintre de que l'escola concertada, pues, escola pública, escola concertada, és un debat ampli que podríem tindre igual en un altre programa, però bueno, sí que és una escola que cuidava molt la comunitat i aleshores també en aquest sentit me vaig sentir com part d'alguna cosa, feien moltes activitats conjuntes, evidentment treballant en valencià tot el temps, encara que el model pedagògic era prou tradicional, crec que hi havia algunes fortaleses que sí que me vaig emportar d'aquest model d'escola. I de la teua formació postobligatòria, que sé que la tens també prou gran, com ha influït en el teu estil docent? Jo és que soc de les persones que no va tindre una gran epifania per dedicar-se al món de l'educació. O sigui, jo no vaig saber que volia ser mestre fins a molt tard en la meva educació. I quan vaig acabar magisteri vaig tindre com una crisi de fe forta també, de dir, no sé, és que això és el que vull, i vaig estudiar filologia i després pues, vaig retrobar el camí, me vaig retrobar en les coses que havien impulsat a fer magisteri i vaig retornar. Al cert, ja tinc una part de la meva educació postobligatòria que no m'ha servit massa per a ser mestre, però després també vaig ser el màster en didàctiques específiques, sé que és una experiència molt guai, també poder ampliar a nivell teòric coses que fas, que de vegades també és com fonamental el fet de que, o sigui, sense un bon marc teòric, de vegades les nostres innovacions poden ser este fenomen de maestro Pinterest, que també hi ha moltes qüestions ahí que mirar, no? Que, o sigui, que n'hi ha que saber per què fem les coses, reflexionar-les bé, perquè si no al final, jo que sé, fer per fer tampoc té molt de trellat. Aleshores, ahí tot, jo crec que tota aquesta banda de la investigació també m'ha ajudat a l'hora de centrar-me en l'aula i a l'hora d'encarar processos de transformació per una miqueta més de criteri, espera. Mm. Com arribares a l'educació? Encara que ens ho has dit una mica, però com arribes a l'educació? O sigui, bueno, claro, és que he anat fent spoilers sense voler d'aquesta pregunta, però bueno, jo crec que dintre de que no tenia 100% segur que volia ser mestre, crec que a mi sí que m'ha tret des de sempre d'esta professió, que és una professió molt oberta, o sigui, crec que és un treball supercreatiu en aquest sentit, també el fet de poder acompanyar als xiquets i a les xiquetes algo com supergratificant realment, i que també tenia, bueno, almenys en aquest moment, ara me costa més de veure, pensava que tenia un cert poder de transformació social. No crec que és algo que amb el temps també s'hem trobat com moltes barreres, ara des d'un equip directiu també te n'adones encara més de com costa de vegades d'eixa aspiració que teníem de que l'escola compensara les desigualtats, com de difícil és arribar fins ahí, com de sols estem a vegades, però bueno, intento també no desanimar-me i un poquet des de l'equip. No hi ha que desanimar-se, no, és una siga. Se m'està quedant agre el cafè, però què? No, vinga, Itaca, sempre hi ha que tindre allà a Itaca. I TV3 vols dir, no? També hi ha que tindre Itaca 3 ahí. No podem fugir d'ella. Mira que li posaren un nom, Sí, sí, massa, massa. sí. Bé, què és per a tu l'escola? Així en mayúscula. Jo crec que de totes les preguntes que fem, crec que és la més difícil de totes, sens dubte. Vaig escoltar també el que reflexionava Carolina Belda, crec que també era superinteressant.
per no dur per la mateixa vessant i també connectant en l'escola que vaig viure com a xiquet, crec que per a mi una part fonamental era la comunitat, com sentir-te part d'alguna cosa, un espai per a viure, un espai per a aprendre, però aquestes relacions són fonamentals entre mestres, xiquets i famílies, i és algo que intente també, d'ara també des del rol un poc més de lideratge, també traslladar en la comunitat i un poc treballar tots conjuntament. I d'una altra banda, i crec que és algo que està sonat molt en estos últims anys, crec que és fonamental també que siga un espai de màxim respecte a la infància, no? De dir que les personetes que tenim allí són persones en si mateixa, tenen drets, tenen deures, no tenen una mirada paternalista, sinó confiar en les seues capacitats i des d'ahí impulsar que l'escola sigui un espai d'aprenentatge, però en aquesta mirada el màxim respectuós possible cap a ells i elles. Crec que és un poc la clau per a mi. Fem una parada en el camí i anem a conèixer millor a Sergi en aquestes 6 preguntes més ràpides, o pots fer alguna altra explicació si vols. Poden definir-te o pots fer que siga la teva preferència o pues, algo que vulguis, l'últim que has escoltat, vist o el que siga que vols transmetre, no? Anem allà, vinga. Una música o una cançó. Jo he de dir que sóc incondicional de Xoel López. Molt És més, si algú vol algun concert em pot avisar, per favor. Me quedas centrades per a l'últim. Un esport. No sóc gens de fer esport, la veritat, el faig per compromís, però si he d'escollir un és el senderisme, sí que m'agrada molt xapar la muntanya. Un menjar. Diria que l'arròs al forn que fa ma abuela, que és una miqueta especial perquè en ma casa sempre s'ha fet de peix, o sigui, de bacallà sec. En ma casa també. Un lloc. No tinc cap preferència especial, però bueno, un poc per associació diria que també la muntanya, respirar una miqueta de natura és fonamental. Una època. Jo voldria un aclariment de la pregunta, és una època històrica o una època personal? Molt bé, molt bé. Ningú bueno, no m'ho havia dit encara, però és que podeu interpretar. Jo, pues, cada un ha contestat el que ha volgut, així que tu pots triar el que vulguis. Bé, si és personal diria que, encara que sona cliché, diria que l'època actual, sempre és un poquet el referent. Si és històrica, la veritat és que n'hi ha un poc més perdut. Val. Una pel·lícula. D'esta sí que t'agafa el comodí de l'última que he vist, que és Nosferatu. La veritat que la vas gaudir molt. Crec que a nivell de fotografia està xulíssima i que Lily Rose Depp està espectacular, o sigui que la recomane. Un llibre. Nada es verdad, de Verónica Raimo. I una metodologia. Una metodologia. Jo, més que metodologia, diria que el més important és un poquet el mateix que reflexionem en la pregunta de l'escola. Crec que el fonamental és eixa mirada, que siga un poc la que construïsca les nostres pràctiques, que partim des de, que ja ho diu el currículum ara mateixa, des d'eixa mirada d'una infància capaç, i a partir d'ahí ja doncs, construïm una metodologia que evidentment ha de ser el més activa i el més oberta possible, però és que en el terreny de la innovació també s'han vist algunes aberracions quan no respecten bé a la infància. Aleshores, jo crec que la nostra pràctica, evidentment, ha de ser el més, pues, una metodologia oberta i activa, però que no pot faltar aquesta mirada respectuosa cap a la infància. Des d'ahí crec que hem de construir. Tornem a les preguntes més pedagògiques, encara que aquesta última, per supost, ho era. Els mestres estem fets de les escoles que habitem i les que habitem, no, les que hem habitat, perdó. Parla'ns breument de les teues escoles. No cal fer una relació, vull dir, d'aquelles que vulguis i que t'hagin marcat un poc. O sigui, bueno, jo ja parlo de l'escola on vaig créixer i ja la podem saltar com a referent, de cara que és un referent fonamental per a mi. A nivell negatiu, però bueno, que també està bé viure algunes coses un poc extremes. Un dels primers llocs on em vaig destinar a una d'aquestes famoses escoles que feia en aquell moment el govern del Partit Popular del 80% en anglès, amb 30 xiquets, o sigui, va ser una cosa, una batalla que mai he tornat a viure en aquestes circumstàncies, però que també, bueno, hi ha d'haver molta competència en llengua anglesa per aquesta banda, i va ser com algo d'això super extrem, però de créixer també en comunitat front a l'adversitat, i va ser prou heavy. Després de la següent que vaig viure, va ser la que vam compartir junts en el castell, que allí vaig aprendre moltíssim. Si Txero ens està escoltant, doncs, li envio records màxims perquè vaig aprendre moltíssim d'ella, i després ja, doncs,
l'experiència del CEFIR, encara que tècnicament no és una escola, és fonamental també per al mestre que sóc avui en dia, perquè el CEFIR és com una escola d'escoles, vaig tenir l'oportunitat de xafar-ne moltíssimes, de conèixer moltíssimes, i crec que als mestres a vegades ens falta imaginació i n'hi ha coses que no podem fer si no les has vist. Aleshores, guanyar en referències fonamental, i això és el que el CEFIR em va donar. Aleshores, també estic superagraït a aquesta experiència i pues, ara també ocupa un lloc especial per a mi, evidentment, l'escola que habite cada dia, en les persones amb les que compartís, que és l'escola del Grau de València, com havies dit, una escola familiar i una escola en la que espere poder estar temps i poder créixer allí. Que frase molt manida en educació que es diu molt i a tu no t'agrada, no la compartisses? Jo és que en veritat quan estava revisant aquesta pregunta m'ha vingut a la ment, no sé exactament per què, el moment en què vaig al Tribunal d'Oposicions, que està com ara la moda està total i absoluta d'acabar les defenses en una frase. I entonces, clar, en el màxim respecte per a Malala, però la que deia del llapis, el llibre, el xiquet, el mestre i canviar el món en unes defenses pues, una miqueta, a més, supertradicionals, la tinc un poc, pues, com un poc atravessada per no sé si dir el mal ús que s'ha fet d'ella en alguns moments i res, si algun opositor està escoltant, sí que recomanar que contextualitzi, que justifique bé la frase, perquè és que si no, se'ns queda de tasseta i al final com, no sé, la trajectòria que té Malala i la història tan greu que portar-la a cert context i, ostres, és que també hi ha moments i moments i Per a dir cada frase, no? per a dir cada frase, sí. Molt bé. Quins són els teus referents o el teu referent educatiu? A veure, evidentment, jo crec que cal partir de l'escola nova i dels, pues això, dels autors que totes i tots hem treballat i que coneixem i que s'han d'actualitzar, evidentment, des de Montessori, Freinet, companyia, però en termes de referents jo crec que ara és fonamental també que en l'actualitat tinguem referents de companys i companyes i d'escoles, no? O sigui, jo pues, crec que estem totes i tots en el camí un poc de la transformació que ens demana, també des del currículum i que és un repte supercomplex. Aleshores, conèixer altres escoles, com pugui ser l'Octavio Paz de Barcelona, l'Escola dels Encants, també el Craven Habites Quart de les Valls, doncs tindre aquests referents, la Tilio de Xàtiva, conèixer escoles que al final siguen properes a les nostres realitats i siguin com uns referents intermitjos, no? Entre aquesta teoria, el moment en el que estem nosaltres, alguna escola que estigui un passet més per endavant de nosaltres, jo crec que és fonamental i és un poc el que ara mateix estem intentant, o jo també personalment estic intentant construir aquests referents intermedis que em puguen ajudar a caminar. I ahí, pues això també donar les gràcies a aquestes escoles que també permeten les visites i que ens permeten aprendre tant d'ells i d'elles. S'aprèn molt i que continue, no, este trasbassament d'informació, no, que és tan positiu. I ara que hem perdut l'Imoute, pues, Per ahí anava jo. que ens permeten obrir les portes igualment. Sí. Què trobes a faltar en les escoles? Crec que el que vaig a dir està superdit, però crec que és important, i més en el meu cas que ho reivindiquem, en la meva escola sobretot fa falta inversió. O sigui, és una escola molt menuda la meua, però crec que al final n'hi ha certes coses que demanen una inversió i creure en l'escola pública també demana els diners. N'hi ha coses que a nivell d'accessibilitat, per exemple, que ara així l'última llei d'accessibilitat, és que hi ha reptes que hem de fer front que és que necessiten realment inversió. Moltes més coses, evidentment, estem com formacions, estem abandonant també el set inamobilisme que caracteritza les pràctiques docents, però que hi ha una qüestió que és de veres que és que nosaltres, per exemple, jo ho pensava i ara un dels reptes que tenim nosaltres és que necessitem apuntar-nos a plans, a coses per aconseguir un poc de finançament per a fer les transformacions que volem. És cert, vull dir, això és una falta de creure en l'escola pública, no? I aquesta sensació d'anar mendigant diners, vull dir, de vegades això de presentar-te tot està molt bé i te fa moure i te fa presentar projectes, està bé. Però després la sensació que dius, tot este treball que estem fent per 4 duros, perquè això representa 4 duros, duros o pessetes euros, per al pressupost d'una escola, dius, ostres, no sé fins a què puc. És esgotador, a més, a nivell d'energia, al bon personal i en totes les coses que han de fer, però
Però bueno, és una barrera que he trobat que no m'esperava tant trobar i que ha sigut com una de les coses que primer me frena ara mateix a l'hora de fer algunes coses que volem fer. Mhm. Què destacaries de tu com a mestre i què milloraries? Bé, també és complex, Parlar d'un mateix, tant en termes positius com negatius, sempre és complex. O sigui, crec que jo sí que sóc una persona, bueno, o almenys m'agrada pensar-ho, que tinc una alta implicació en les coses que faig, un compromís, una disciplina de treball molt important i crec que això és com, no sé, crec que és algo clau, no? Eixa professionalitat a l'hora d'enfrontar-nos a la nostra feina, creure en ella i actuar, no, des d'eixe respecte cap a les coses que fem i les persones amb les que les compartim. A nivell de millora un poc, que suposo que igual s'ha vist, però tinc certa tendència a apuntar-me a tot i no sempre a acabar les coses. O sigui, que de vegades me deixe com capítols incomplets i això tendeix al final també a crear una miqueta de caos. Però bueno, estic intentant millorar-ho. Aleshores, en termes d'aula, a vegades m'ha passat d'encetar un projecte i que demanava una conclusió que hem acabat fent un poc a pressa i corregent. Però bueno, crec que és un poquet també, bueno, són coses que el temps donarà i que anirem a poc a poc aprenent. Anem aprenent tots. Què podries reprovar al col·lectiu docent en el seu conjunt? És complicat, però bueno, de vegades jo crec que, bueno, jo per sort no estic en un claustre on se dona molt, però de vegades sí que se dona que n'hi ha com un cert inamobilisme, ens costa de vegades, hi ha pràctiques o cultures escolars que estan com molt instaurades i tenim com pors a l'hora de soltar algunes coses i caminar un poquet cap a la transformació d'algunes pràctiques que hem d'abordar, que sabem i que som plenament conscients de que no acaben de funcionar i que hem de donar eixe passet endavant i que costa moltes vegades donar eixe passet endavant i, bueno, pues, és un moment que crec que totes i tots hem de, en aquest sentit, fer aquest esforç, encara que a vegades demani una miqueta més de treball, però crec que és un esforç que val la pena i que eixe punt extra que hauríem de donar en el moment en el que estem no sempre l'hem de donar, que una vegada construïm certes coses podrem també viure d'elles, però bueno, crec que és un momentet que cal fer eixe pas endavant. Mhm. Quina és la teua relació amb la llengua, amb el valencià? Val? És una pregunta que pareix que no siga eh, didàctica o no siga pedagògica, però jo crec que en el nostre context i en la nostra realitat ho és plenament, no? I en este moment que estem visquent ara. Jo he de dir que vaig estudiar filologia catalana, aleshores també per a mi és algo com, no sé, és una cosa que jo crec que el món de la literatura és un món que m'apassiona i també per un poc vaig voler completar la meva formació en aquest camp, aleshores el valencià és la llengua en la que jo m'he criat, per a mi pues, és una llengua de relació, de comunitat, evidentment és part de la nostra cultura i crec que és algo que s'ha de cuidar, que és algo que també està com superestudiat, o sigui, crec que té un llarg recorregut des de Cummings en els anys 80 i companyia, els avantatges dels models bilingües, i ara estem volviendo a sacar los esqueletos del armario en el moment en el que estem. Per si algú l'escolta fora de context este capítol, estem en el moment que estem esperant la consulta de la llengua, en el que les famílies van a votar la llengua base i aleshores és un moment en què està altra vegada en entredit el valor del valencià, s'estan desprestigiant molt el treball de molts docents, no només nostres, sinó que també jo me sent com hereu de molta gent que ha treballat abans pel valencià i ara tota esta qüestió sembla que està, pues això, que està en entredit i que és un moment en què doncs, hem de tornar a, no sé com dir, a la trinxera, perquè en veritat ens estan un poc arrossegant a aquest punt. Sí, jo penso que és un dels objectius, perquè se guanya molt portant a la trinxera, sí. Bé, jo crec que ho has reflexat molt bé. Eh, T'identifiques com a mestre tradicional o com a mestre innovador? Són dos paraules molt complicades, la veritat, en els reptes que suposa cadascuna. Evidentment, no crec que siga jo un mestre tradicional, encara que és superimportant conèixer els nostres referents i i continuar eixa tradició de vegades i ser com pues, conscient del que ens ha portat, però també és de veres que n'hi ha algunes coses que s'han de transformar i en aquest sentit doncs, la innovació educativa és fonamental, conèixer-la, agafar les ferramentes i caminar cap a un nou model. No sé exactament entre els dos punts en quin pot ser igualment caminer més cap a la innovació que per a la tradició,
però que evidentment també és una que cal conèixer i que cal respectar. I això havies començat a parlar abans un poc, dels influencers educatius, havies dit ahir els mestres de Pinterest. Els mestres de Pinterest. Quina és la teva opinió dels influencers educatius? Clar, jo he de dir que encara que no ho sembli, sóc una persona macho en aquestes qüestions perquè no tinc Twitter i més després del que va fer ahir Elon Musk, crec que és millor no tindre Twitter. No tinc Instagram tampoc i aleshores no sóc seguidor de cap influencer educatiu, o sigui que En Facebook? ja no, me'l vaig llevar també, o sigui, estic prou depurat en aquest sentit. És de veres que el que me referia abans dels mestres Pinterest és un poc perquè, clar, no puc opinar del tot sobre els influencers educatius. Vull pensar que també hi ha una part de compartir recursos que la gent li pot treure profit, però sí que és de veres que hi ha hagut com una explosió, i ho vaig veure molt quan estàvem amb Alcefira i fèiem algunes visites, que hi ha coses que s'estan agafant, que estan com bàsicament portant a la teua aula sense cap reflexió prèvia, hi ha una estètica determinada que s'està com reproduint de vegades molt, i aleshores pues, també és una miqueta qüestionable en aquest sentit, si no hi ha com un treball previ, una reflexió de per què fem el que fem, i ahí, pues, clar, pues els influencers poden ser una arma de doble fil, a mi. Se suposa que en la reflexió que havies fet abans dels mestres que estan opositant i que has pogut veure, no, des de l'altra banda, no? També se veurà això, no? Que reflexe, no? Dels mestres influencers, també hi ha gent que vol portar-ho això a l'aula, no? Sí, no? I fins i tot en les seues formes d'exposar també hi ha algunes qüestions com no sé, que al final també jo trobo que hi ha com la nostra professió, no? Eixa professionalitat que parlàvem i se respecte a les coses que fem, doncs n'hi ha certes formes o certes maneres que no acompanyen, crec. Ahà. Això que hauríeu d'escoltar a Sergi donant classe, que no és un professor a l'ús, vull dir, no. Tot les ferramentes i els tics al seu abast i les utilitza bueno, i les relaciona molt ben relacionades en l'aula, no? I molt significativament. Per això que no se duga l'engany això, no? No, però estava pensant més pues, en això, en algunes certes manualitats que se fan, algunes qüestions no sé, de vegades com moltes coses plastificades també, no sé, algunes coses que igual pues, caldria anar superant i canviar més cap a qüestions més manipulatives, significatives, ancorades en el nostre context. I no sé, òbviament, és un poc això al que me referia. Parles de la teua relació personal amb l'avaluació. Pot ser que l'assignatura pendent, no meua, sinó d'igual de molts docents, generar un model d'avaluació que realment siga formatiu i que no siga com salvaris mobles trimestre a trimestre. No el tinc resolt, he de dir que no sóc jo la persona que el podrà resoldre, confie que hi hagi més programes i que tingués algun convidat que pugui donar més pistes que jo. Jo crec que entre tots, un poc podem anar resolent, sí. Jo suposo que la clau, ho diu molta gent, és continuar pensant que l'avaluació el més important és donar aquest punt de feedback a l'alumnat del que està aprenent i de que això li servisca per a millorar. I ahir buscar algunes ferramentes o estratègies, tampoc sense consumir-nos en el procés, però crec que és un poc això el fonamental. I, evidentment, cadascú ja trobarà el seu model, però no centrar-nos sempre en la qualificació, que és un poc el que ens passa, sinó també buscar aquests moments en què l'avaluació servisca com a devolució a l'alumnat del que està fent, que pot ser simplement de vegades una correcció a l'ús o podem fer un tiquet d'eixida o més coses que ens servisquen, però pues, un poc tindre això en ment sempre seria un poc el que jo crec que és la clau. Moment per a 2 records d'escola que hagis tingut i que t'agradaria destacar. Un bo i un dolent. Esta és difícil també, la veritat és que me costava com seleccionar. No, crec que no tinc tants moments dolents, la veritat, dintre de lo que és la meua experiència o aixina que m'hagin com dit m'ofegue, me'n vaig d'ací. Sí que l'escola que hi ha abans, l'escola que vaig tindre d'immersió en anglès, tenia 30 xiquets per a mi a soles, sí que tinc alguns moments que van ser especialment durs allí. També era aquell any que van començar el curs un 3 de setembre o un 4 de setembre, una calor que te volies morir, unes suades allí, els xiquets, jo parlant en anglès, els xiquets no entenent absolutament res. Bueno, va ser bastant dur. I de bons, jo tinc un record especialment bonic
del grup en el que vaig compartir la pandèmia, que els vaig agafar en tercer quan ens van tancar i després tornar a agafar en quart quan vam tornar amb les mascaretes i el dia que ens vam acomiadar, el dia de final de curs d'este grup, que això seria el 21, si no faig mal els comptes, va ser un dia super especial per a mi. És un grup en el que d'alguna manera te vincules d'una altra manera per esa vivència que crec que a totes i tots ens va marcar i per a mi va ser un dia com super bonic poder acomiadar-me d'ell, la veritat. Jo també tinc aquest record també del meu grup de pandèmia. És cert que era la meva etapa de primària, jo no havia estat en primària i és un grup que va tindre estos 4 anys. Jo els agafé en pandèmia i acabé les dos cicles, tercer, quart, cinquè i sisè, per allà rematar-ho. I la veritat que tinc un molt bon record, sí. I aquests moments de pandèmia que van ser durs, però unissen, sí. I jo també he dit que el meu primer grup que tenia com este primària, perquè això va ser l'any que em vaig canviar d'especialitat, vaig deixar el món de l'anglès, que és un món super interessant, però també és veritat que els vincles que s'estableixen en el marc de la tutoria a mi me compensen més que ser especialista, la veritat. I era el primer grup i, bueno, pues el que estàvem dient, que al final és com una relació super intensa, tot el que vam viure, i bé, aleshores, pues sí se record tan d'especial, a pesar en la part positiva, a pesar del que deies tu, que també eren molts moments difícils. Amb la imminent repercussió que està tinguent i que tindrà segur la intel·ligència artificial i a la velocitat dels canvis socials i tecnològics que estem patint, o no patint, vivint, com veus l'educació en 25 anys? És una pregunta dificilíssima. El món de la intel·ligència artificial, jo crec que comencem a veure només com igual xicotetes passes del que igual potencialment pot arribar a fer. Jo he fet algunes tentatives, de moment no m'ha resultat de molta ajuda, he de dir, però bueno, suposa que tot se donarà. No sé si fins a quin punt ens podran realment facilitar la nostra feina. És un debat també molt complicat, no? El moment de els límits del copyright, com s'ha entrenat aquesta intel·ligència artificial, etcètera, si fer o no fer les programacions en aquesta intel·ligència artificial. Bueno, jo crec que és un melonazo que crec que caldrà obrir a poc a poc. Per l'altra vessant del que deies, jo crec que estem a les portes de molts reptes que ens enfronten com a societat, l'emergència climàtica, la igualtat social, els drets per a tots i tots, també, evidentment, els moviments d'ultradreta que estan creixent. Jo crec que l'escola pública ha de donar resposta a aquestes qüestions i és una qüestió molt, molt complicada. No sé molt bé on estarem i com acabarem. En el dia d'avui, a vegades costa ser un poc optimista, però bueno, suposo que crec que al front de les aules també hi ha gent com supercrítica i supercapaç i jo confio plenament en moltes d'aquestes persones. Aleshores, espero que puguem donar algun tipus de resposta a estos reptes i trobar-nos a 20 anys en una escola una miqueta diferent a la que estem heretant ara mateix. Molt bé, tens l'aura un poc de pessimisme, estem visquent els dies després de la presa de possessió de Donald Trump com a president dels Estats Units i això està en... És en l'aire, pots posar-me en l'aire del capítol. No soc una persona més animada, he de dir, però bé. Bé. Vinga, doncs proposa'ns una cançó per a la playlist de mestres. Ja, el que passa és que sí que estic en el mood eixe, perquè la que havia pensat també és prou bajonera de dir-te, o sigui, havia pensat que és la de Neix el món dintre l'ull de Mishima, que en veritat és un poema en una música de fons, ell narrant-ho, és superbonica, però bueno, si anem a recuperar un poc l'esperit del mateix grup, m'agradaria tornaràs a tremolar, que igual també pot ser un poquet com per a tornar-nos a animar, tornar-nos a creure i que també tornarem a tremolar. Val. Triem la segona? Vinga. Vinga, anem a per la segona. Molt bé, doncs jo crec que amb això ja ens hem fet molta idea, però encara podries afegir alguna cosa, podries contar-nos si tens algun projecte que t'estiga il·lusionant últimament i que estigues treballant en ell. És una cosa super senzilleta de dir que encara que m'ha donat moltes alegries. L'escola de grau Editants, que era una escola xicoteta, i és la primera vegada que anem a obrir la biblioteca escolar de centre a la nostra comunitat i és és un projecte que hem encetat tot just enguany i que estem a punt ja de completar. Ha sigut algo que hem pogut fer com bastant ràpid i aleshores que també s'ha volcat molts mestres, moltes famílies, els xiquets estan molt il·lusionats per poder rebre aquest espai que siga un espai de trobada, de comunitat, de lectura
i també aquesta satisfacció de començar alguns projectes que sí que estiguin en les nostres mans, poder fer i poder acabar. Doncs ahí tenim aquesta xicoteta biblioteca com a primer canvi, no, en la nostra escola que crec que pot servir a moltes persones, damunt també perquè no tot el món té el mateix accés al model de lectura que voldríem i aleshores ahí està la nostra biblioteca per a donar una miqueta de llum. Molt bé, molt bé. Gran projecte. Alguna coseta més? Vols afegir alguna cosa? Vols donar... Ja ens has dit que xarxes socials no en tens moltes, per tant, no voldràs publicitar-te com a en ninguna xarxa, veritat? No, o sigui, no és el cas, segurament. Si l'obric, igual te ho dic perquè me la recomanes tu directament en el proper programa. Val, perfecte. Molt bé, doncs alguna coseta més, Sergi? No, res, agrair-te de nou el temps que hem compartit, l'ajuda que m'has donat, evidentment, no? Que este ha sigut, no ho hem dit, però ha sigut el meu primer any com a director, o sigui que tampoc puc donar molts consells sobre el tema, però si algú necessita ajuda també sap on trobar-nos i agrair-te també tota l'ajuda que m'has prestat. Pues moltes gràcies, Sergi, per participar en aquesta finestra educativa, en este striptease pedagògic. Hem après de tu i això als mestres sempre ens agrada. Recordeu que d'ací 15 dies o menys tornarem a prendre cafè amb un altre mestre o mestra. Sabeu que podeu fer-nos qualsevol suggeriment o comentari a través del nostre correu demestrespodcast@gmail.com o al compte d'Instagram demestres_podcast, així com seguir-nos en Spotify, YouTube Music, on també podeu deixar els vostres comentaris, que sempre són benvinguts. En menys de 15 dies ens retrobem i tornem a parlar de mestres. Gràcies, Sergi, i ens veiem a l'escola. Gràcies a vosaltres.